Ja s'ha obert el termini de presentació de sol·licituds per aconseguir una plaça d'aparcament de l'equipament cèntric Espai Cultural. Els preus de les places són a partir de 18.000 euros en règim de cessió per 50 anys per cotxes i 4.000 euros per motos. També es pot optar al règim de lloguer amb un preu de 90 i 30 euros per cotxes i motos, respectivament. El termini de presentació de sol·licituds acaba el proper 31 de gener. El cèntric té un total de 223 places de cotxes i 24 per motos. També n'hi ha 50 places al primer pis que serviran com a pàrquing amb tíquet, sistema semblant a la zona blava. El pàrquing del cèntric ofereix els mateixos serveis que la resta de pàrquings municipals de la ciutat: videovigilància, interfonia, obertura de porta centralitzada i control d'accessos de persones i vehicles. L'entrada en funcionament de l'aparcament està prevista pel primer trimestre de l'any 2011.